Hola, nosaltres som la Paula, la Vicky, el Raül i la Tatiana i hem decidit investigar algunes de les esportistes més importants del nostre país i que poques persones les coneixen. Per altra banda, també hem volgut conèixer algunes notícies actuals que envolten el món de l'esport femení i així poder familiaritzar-nos una mica més amb noves esportistes les quals no coneixíem. Començarem parlant d'algunes de les esportistes més importants. En el voleibol espanyol hi ha un nom que és sinònim de victòries constants. La cursa que ha tingut Elia González, als seus 32 anys, resulta no menys que impressionant. Un riu de títols que no sembla tenir fi aparent. Des que va triar canviar l'Olímpic pel Ciutadella el 2010, totes les temporades les ha acabat aixecant el títol de la Superliga Femenina Espanyola. 2 títols amb el Ciutadella, un altre amb l'Aro i 4 consecutius amb el Murillo la fan una de les més exitoses de la història d'aquest esport al nostre país. A més, aquesta receptora gallega va ser triada com la millor jugadora de la Lliga. Els seus somnis estan més que complerts. Ara el seu desig és traslladar aquest èxit a la selecció espanyola, un repte mayúscul. Garbiñe Muguruza Blanco és filla de pare basc i mare veneçolana. Va néixer a Veneçuela i és la petita de 3 germans, amb qui va començar a jugar a tennis als 3 anys. Als 6 anys es va traslladar a Espanya amb la seva família. S'ha format en la seva especialitat esportiva a l'Acadèmia Bruguera de Santa Coloma de Cervelló. Malgrat competir per Espanya, manté la doble nacionalitat veneçolana i espanyola. És una jugadora de tennis professional i va ser el número 1 del rànquing individual a l'any 2017. I en el seu palmarès destaquen 2 títols de Grand Slam. També és una excel·lent jugadora de dobles, tot i que només hi participa esporàdicament. Els 2 premis més importants són el WTA Player of the Year el 2017 i l'ITF World Champion el 2017 també. Ruth Beitia-Vila va néixer a Santander l'1 d'abril de 1979. És una atleta espanyola especialista en salt d'altura. Des de 2011 és secretària primera del Parlament de Cantàbria en el Partit Popular. El 2015 es va esdevenir la primera atleta espanyola a guanyar la IAAF Diamond League. És la primera i fins ara única dona espanyola que ha superat la barrera dels 2 metres i va ser la 9ª millor marca mundial de 2003. Els seus resultats internacionals més importants els ha aconseguit sota sostre i el 2005 va guanyar la medalla de plata en els Campionats d'Europa Indoor celebrats a Madrid. Ha estat 9 vegades campiona d'Espanya a l'aire lliure i 14 vegades campiona indoor des de 2003 fins a 2015. Els premis més importants que té són la medalla de plata, la Real Ordre del Mèrit Esportiu, el 2013. En Ponferrada, el 10 de febrer de 1985. És una esportista espanyola que competeix en halterofília en la categoria de 75 kg. Campiona olímpica a Londres 2012, campiona mundial en els anys 2017 i 2018 i tetracampiona d'Europa al 2014, 2015, 2017 i 2018. Ha participat en 3 Jocs Olímpics, obtenint una medalla d'or a Londres 2012, una de plata a Pequín 2008 i una de bronze a Rio de Janeiro 2016. En els de Pequín 2008 va quedar en 5ª posició i en els de Londres 2012 va quedar 4ª, campiona olímpica al 2012. Ha guanyat 3 medalles en el Campionat Mundial d'Halterofília, or en 2017 i 2018 i bronze al 2013, i 11 medalles en el Campionat d'Europa d'Halterofília entre els anys 2007 i 2019. Ara escoltareu 3 notícies actuals sobre l'esport femení nacional i internacional. L'espanyola Julieta Cax es va penjar aquest diumenge la medalla de plata en els 50 km marxa de la Copa d'Europa i ho va fer a més amb el rècord d'Espanya, que va fitxar en 4.0546. Tacax va rebaixar així en 6 minuts el rècord nacional i va creuar la meta per darrere de la italiana Eleonora Giorgi. Espanya puja també al podi per equips amb 21 punts. Es tracta de la primera medalla absoluta individual que va arribar aquest diumenge a la Copa d'Europa. El bronze de l'equip sub-20 femení amb Mariona García com a millor classificada. Begoña García, de Saragossa, amb 23 anys, jugadora d'hoquei herba del Club de Camp Vila de Madrid, acaba de conquistar la Lliga Iberdrola amb el conjunt madrileny i va ser nomenada millor jugadora de la final. En aquesta trobada, l'aportació de Begoña va ser fonamental. Begoña ha estat inclosa en la llista de 22 convocats que estaran a Itàlia del 21 al 25 de maig
amb motiu de partits amistosos de preparació per a futurs tornejos. La filla de Kobe Bryant, l'històrica escorta dels Lakers, lluint-se en el bàsquet femení. Diana Bryant demostra que ha heretat els dots del seu pare i ja arrasa el bàsquet femení. Fins aquí el nostre treball sobre l'esport femení. Esperem que gràcies al nostre projecte hagueu pogut conèixer alguna esportista nova i esperem que en un futur hi hagi més igualtat en l'esport. Gràcies per la vostra atenció.